Avui, amb el grup de primer, construïm la paret del 8 i ho fem fent un poquet lliure. A veure, per exemple, la Brigitte, escolta'm, digue'm una manera com has fet el 8. I assenyala, els reglets. 6 i 1 i 1. D'acord. I Ma, com has fet tu un 6? Una manera diferent a la Brigitte. 1, 3 i 4. I Franqui, com has fet el 8 tu? 4, 2 i 2, 1. Molt bé. I na Mayra, com has fet tu un 8? Pues 3, 2, 3. I José Antonio, com has fet un 8? 4, 3, 1. I na Marina, com has fet tu un 8? Digues un dels 8 que has fet. Bueno, n'hi ha un que és més llarg. Molt bé, que me ve. 4, 1, 1, 1. Torna a dir? 4, 1, 1, 1, 1. 4 i 4 uns, molt bé. I en Josep? 5, 2, 1 i 1. D'acord. I en Jordi? 4, Assenyala. 4, 3, 1. Aquest crec que ja ha sortit. Tens un altre. Sí. 2, 1, 5. D'acord. Pots dir un 8 que hagis construït tu? 4. Assenyala. Aquest. Aquest ja l'han dit. Un altre diferent. Aquest. Vinga, digues. 2, 4, 2. D'acord. I Amy, com has fet un 8? A veure. Assenyala. 3 més 3 més 2. D'acord. I en José, vinga. Anem a fes truco. Ordenem. Ja l'hem fet Vinga. amb un 3, un 4 i un 1. Aquest ja l'han dit. N'han fet d'una altra manera? Un 2, Com assenyala? un 2, un 1 i un 5.